Bé, motivada per una part per la necessitat de procedir al pagament abans de que acabi l'any de la recaptació de la subhasta del vedat de caça que es va celebrar el passat 9 d'octubre als diferents beneficiaris. De no aprovar-se dins d'este any, este pagament podria demorar-se uns mesos i no volem que torni a passar el que va passar fa un parell d'anys. Per altra part, també aprofitem aquesta convocatòria per a rectificar una errada que s'ha apreciat en la transcripció de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'ICIO que este plenari va aprovar el passat mes d'octubre. El que cal que fem avui és dotar de seguretat jurídica el més prompte possible esta ordenança fiscal. Abans de votar la ratificació de la urgència, algun regidor vol dir alguna cosa? Val, doncs passem a votar la urgència. Vots a favor de la urgència. Abstencions? Moltes gràcies. El punt número 2 és d'Hisenda. És la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, el que coneguem com l'ICIO. Senyor secretari. Bon dia a tots. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primera, procedirà a la rectificació de... Ara. Primera, procedirà a la rectificació de l'errada de transcripció de la graella que consta en l'acord de la modificació de l'ordenança de l'impost de construccions, instal·lacions i obres, aprovada en sessió del ple de data 5 d'octubre de 2025, eliminant la segona columna de la graella amb la denominació valor unitari. Segon, tornar a fer la publicació en el butlletí oficial de la província del text íntegre de l'ordenança amb la graella modificada correctament. I tercer, la present proposta no està dictaminada per la Comissió Informativa i, per tant, d'acord amb allò que disposa l'article 126 de la ROF, deurà de donar-se compte de l'acord adoptat a la Comissió Informativa en la primera sessió que es celebre. Moltes gràcies, senyor secretari. Algun regidor vol prendre la paraula en este punt? Vale, doncs passem a votar-la. Vots a favor de la modificació. Ah, sí? Vale, doncs senyor Vázquez. Sí, Isabel també. Bon dia a tots. Nosaltres, en conseqüència, el mateix que votarem en el plenari d'octubre, votarem en contra. Moltes gràcies, senyor Vázquez. Senyora Benet. Bon dia a tots, gràcies. Jo era dir el mateix, que votaré el mateix que vaig votar en el ple d'octubre, en contra. Moltes gràcies, senyora Benet. L'equip de govern també votarà el mateix que votar en el ple d'octubre. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Queda aprovat, moltes gràcies. Passem al punt número 3, és de la regidoria del vedat, és la concessió de subvencions nominatives del vedat 2025-2026. Senyor secretari. Proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, concedir les següents subvencions nominatives prepagables en concepte de participació en el producte net de la subhasta del vedat de caça d'aus aquàtiques municipals 2025-2026, amb la finalitat de conservació i manteniment del vedat i els seus camins i infraestructures, pels imports que també es detallen per a la imputació a les aplicacions pressupostàries que consten en la present proposta. Segon, autoritzar i disposar la despesa i reconèixer l'obligació a favor dels beneficiaris relacionats en el punt segon i amb càrrec a les aplicacions pressupostàries que s'indiquen per import total de 101.058 euros. Tercer, el pagament de l'import de les subvencions s'efectuarà sense necessitat que siguin justificades les mateixes en els termes de l'apartat quart. El pagament s'efectuarà per mitjà de transferència bancària al compte corrent que s'indique per la beneficiària i de la qual siga titular. Quart, règim de justificació. Els beneficiaris hauran de presentar per la seu electrònica de l'Ajuntament de Sueca els justificants de despesa relacionades amb les despeses de finalitat de conservació i manteniment del vedat i els seus camins i infraestructures, que podrà adoptar la forma de compte justificatiu simplificat de l'article 75 del Reial Decret 887/2006 de 21 de juliol pel qual s'aprova el reglament de la Llei General de Subvencions. Poden consistir en factures i justificants de pagament de les mateixes. A més, tenen l'obligació d'acreditar que es troben al corrent en el compliment de les seves obligacions tributàries i enfront de la Seguretat Social, en els termes assenyalats en l'article 22 i, si s'escau, en el 24 del Reial Decret 887/2006 de 21 de juliol, pel que s'aprova el reglament de la Llei General de Subvencions. En tot allò no previst en els apartats anteriors, caldrà ajustar-se a el que disposa la Llei General de Subvencions i, quint, notificar als interessats i comunicar la intervenció. Moltes gràcies, senyor secretari. Si recorden, en el ple de setembre ja portàrem
els percentatges del repartiment de la recaptació de la subhasta i avui el que fem és dur la concessió. Algun regidor o regidora vol prendre la paraula en aquest punt? Senyora Benet. Una pregunta, ¿y esos porcentajes son basados en IVA o sense IVA? Li contesta vostè, Sí, senyora Torres. Moltes gràcies, senyor alcalde, i bon dia a tots. Depenent de la nominativa o a qui li se dona porta l'IVA o no, la majoria tots són ja quan li llevem l'IVA. Crec que no està ben calculat. Senyora Benet, he acabat. Senyor Vázquez. Moltes gràcies, bon dia altra vegada. Nosaltres voldria justificar primer el punt de l'extensió del moviment de l'urgència d'este plenari perquè portàvem 2 punts. En este sí que votarem a favor perquè pensem que totes aquelles persones que treballen en el temps tenen que cobrar en temps i forma, no com quan passa fa uns quants darrere. Nosaltres assumim aquella demora, no? Perquè al final els termes administratius són els que n'hi haven i entenem que si tenen que entrar dins de temps i forma és precís perquè la gent que estigui treballant i estiguen en el vedat cobren quan toca. Per això el nostre vot serà a favor. Moltes gràcies, senyor Vázquez. Algun regidor més? O prendre la paraula la senyora Torres. Sí, a mi m'agradaria comentar un poc perquè la gent que estigui en casa que sàpien en el punt en què estem parlant. Simplement és la recaudació que tinguérem en la subhasta de les reemplaces d'enguany del 2025, en què s'inverteixen aquests diners. N'hi ha un percentatge que li se dona a la comunitat de regants, n'hi ha un altre que li se donen a 8 motors que tenim assignats en companyia, que és els 8 motors, un percentatge a tots per igual, que crec que són d'uns 100 euros. Després també aquests diners reverteixen altra vegada en la conservació i millores d'infraestructures agràries municipals, en les quals quan passaran tiraes s'invertirà en la millora de lo que són les carreteres i infraestructures de l'alrededor del Coto, en el Vedat, i també, com he dit, a despeses diverses i altres de guarderia, perquè considerem que és una de les fonts de retorn d'aquestes inversions és en la vigilància tan fija dels 3 punts d'accés que n'hi ha de normal, més la resta de portes, més la vigilància que n'hi ha itinerant i tot el que és la conservació de lo que és l'activitat en si i que tot funcione bé i que tinguem bona temporada, que estiga la propietat ben cuidada i en fi, que retorni tot a conforme s'ha fet tota la vida per tradició i volem continuar que continuï complint-se així. I això és el que volia explicar més o menys. Moltes gràcies, senyora Torres. Algun regidor més vol prendre la paraula? Senyora Moncho. Bon dia a totes i tots. També, tot després del que ha dit la senyora Torres, dir el percentatge de la comunitat de regants, que molta gent és crítica en aquest percentatge, de vegades diuen i per què tants diners a la comunitat de regants? La comunitat de regants té personal treballant per a que el nivell de l'aigua del Cotó estiga sempre en condicions, manté unes infraestructures hidràuliques de motors que té que alimentar en llum i té que mantindre i per tant se considera que per a que la gent pugui casar el Cotó ha d'estar ple d'aigua i ha d'estar cuidat, com ha dit la senyora Torres. Per tant, se justifica i s'import que a ells es va bé quan més se recapten el Cotó, ells també tenen més perquè com mana un percentatge fixe i per tant estem molt contents de que ells arrepleguen més i que el Cotó estigui en condicions i que els caçadors estiguen contents en el nivell de l'aigua que tenen per a poder caçar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Moncho. Algun regidor més vol prendre la paraula? Passem a votar aquest punt de la concessió de les subvencions nominatives del Vedat 2025-2026. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Moltes gràcies. I bé, arribats a aquest punt, ara sí, en nom de tota la corporació municipal, desitjar a tota la ciutadania un bon Nadal, amb molta salut i una bona entrada d'any 2026. El pròxim plenari serà el dia 8 de gener. Bon dia.